Hem posat rumb a Cabrera des de Porto Colom. Ens esperen unes hores de navegació abans d'arribar a aquest arxipèlag situat al sud de Mallorca. Setmanes abans, vàrem demanar els corresponents permisos de navegació, fondeig i busseig necessaris d'ençà de la declaració del Parc Nacional l'any 1991. Entrem en aigües de l'arxipèlag de Cabrera, passant entre l'illa d'Esconills i Narradona. Hem tingut sort i, encara que els veiem d'enfora, els dofins ens venen a saludar. Quan tenim l'illa de Cabrera a babó, ens dirigim cap a la Cova Blava. Fa bon temps, no hi ha problema per entrar-hi dins i poder contemplar el blau intens de l'aigua dins la cova. En sortir, posam rumb al port. És un dels ports naturals més segurs de la Mediterrània i en aquesta època de l'any, quan no hi ha massa gent, transmet la sensació de pau i tranquil·litat. Al port han de presentar els permisos i ens han d'assignar una boia de fondeig. Per tal de protegir els fons marins, al port de Cabrera no es permet fondejar-hi. Aprofitem l'aturada per descansar a la cantina i visitar el castell. La vista és magnífica i la visió de la mà en calma ens recorda que ha arribat l'hora de complir amb el nostre objectiu, endinsar-nos en aquestes meravelloses aigües. Tornem a l'embarcació per anar cap a la zona de busseig i preparar els equips. Al Parc Nacional de Cabrera el submarinisme està regulat. Només és permès a determinades zones, és necessària una autorització i existeix un límit de bussejadors diaris. Arriba el moment més esperat, la immersió en aquestes aigües tranquil·les i transparents. Només arribar al fons ja ens espera un enfós. Aquesta espècie, escassa en altres punts del nostre litoral, és aquí abundant. La protecció del fons, gràcies a la declaració del Parc Nacional, ha fet possible una regeneració espectacular de la vida marina. La pesca submarina està prohibida, així com la pesca recreativa. Només és permesa la pesca als professionals, d'arts menors i artesanals de la comarca. Gràcies a aquestes mesures, aquí els peixos assoleixen una mida superior a l'habitual. També hi trobam espècies escasses en altres indrets i la vida en general és molt abundant.
En definitiva, els peixos són més grans, més abundants i d'una major diversitat d'espècies. Això és el que es coneix com a efecte reserva, el resultat dels anys de protecció en aquests fons marins. Bussejar a Cabrera ens permet gaudir d'una immersió única, difícilment comparable al busseig en altres punts del litoral mallorquí, massa castigats per la pesca, els abocaments i la massificació. Sortim meravellats i satisfets per l'experiència, però amb ganes de repetir i de tornar a gaudir del magnífic espectacle que proporcionen les aigües protegides pel Parc Nacional de l'Arxipèlag de Cabrera. Recorda, Cabrera és l'únic parc nacional de les Illes Balears. És necessari permís de navegació i fondeig si anem amb la nostra embarcació i una autorització per bussejar. La pesca submarina i recreativa estan prohibides. Existeixen golondrines que realitzen excursions a l'illa. La protecció dels fons ha fet possible una espectacular regeneració de la vida marina.